I obrim el bloc de bàsquet amb un comiat inesperat. La jugadora nord-americana Muriel Peix, que ha estat vital a les dues temporades de l'equip mallorquí a la Lliga Femenina, ha demanat la desvinculació del club Solleric. El Mariana no ha donat cap explicació i Peix, que ha fet de mitjana més de 8 punts i més de 6 rebots per partit, ha quedat fora de l'equip per la pròxima temporada. Jorge Méndez perd l'aler titular i ja se li estaven cercant recanvis.